I hola, bon dia. Atenció, perquè el capítol d'avui es deia El soterrani. Finalment, ha arribat el moment. I semblava que no hi podien entrar i jo m'he quedat. No fotis. O sigui, heu trobat la casa de l'Eren. El soterrani no estava destrossat i no podeu entrar. Però en l'Eva ja ha dit: tu veus una porta? Espera't. Ja no la veus, que no? I han entrat igualment, que anatòmicament no sé què li ha passat a la cama de l'Evai perquè no té gaire sentit, però bueno. I la clau resulta que era per un calaix on hi havia 3 llibres amagats. I aquests llibres sembla que són una autobiografia d'en Grisha Yeager, no? El pare de l'Eren. Honestament, les expectatives eren més altes que 3 llibres, però pot haver-hi molta informació valuosa allà dins, O sigui que no dic res. Després, el nostre déu, l'Armin, que ha ressuscitat per primer cop, és conscient, vale? I li han explicat què ha passat. I com era d'esperar, o sigui, li ha caigut una pressió sobre nano de: m'heu triat a mi abans que l'Erwin. Que l'Armin és el primer que hagués dit: no, o sigui, no hi ha dilema, salvem a l'Erwin directament, saps? La clau aquella de l'Eren li ha sortit aquí al coll una mica per art de màgia, que jo entenc que els animadors s'han despistat o han acceptat que seria un merder de feina posar-hi una cinta aquí al coll a l'Eren cada cop que surt per només l'episodi 50 treure la clau. Bueno, els hi acceptem, no passa res. Per altra banda, gent del cos d'exploració que queda viva. No. Jo crec que és moment de fer un replantejament de quin és l'objectiu d'aquesta gent i què volen aconseguir, perquè la tendència és clarament negativa i està caient en picat. La previsió és que s'acabi extingint. I s'ha vist com han tornat aquests 9 a dins les muralles. M'ha fet gràcia perquè han dit: han tornat exitosament. Jo he dit, bueno, exitosament, entre cometes, vale? Depèn bastant de la teva definició d'èxit. Si ets gaire exigent, diguéssim que no. Però bueno, estan molt contents, millor. I s'ha ensenyat com una mica de història del pare de l'Eren, de quan era petit. M'ha fet pensar una mica amb els jueus. O sigui, saps la banda aquella que la porten al braç? O sigui, fa poc vaig veure una pel·lícula que es deia El pianista, que parlava dels jueus, i els feien anar marcats amb una banda, amb una cosa aquí al braç. I quasi que és igual. No crec pas que sigui així ganxina allò, saps? Perquè just a fora la muralla hi ha una altra civilització molt més moderna, molt més avançada, que tenen aparatos que volen. O sigui, dona la sensació que allà on estan l'Eren i tots aquests dins les muralles és com una regió del món que s'ha quedat aïllada, estancada, i on la tecnologia no ha avançat. Podria ser això? Sí, perquè veuen una foto i flipen. Diuen, això no pot ser un dibuix. Ara s'ensenya com el pare de l'Eren i la seva germana, crec, s'escapen del lloc on estan, que és més una regió pobra, i entren a l'altra banda de les muralles. A veure què explica en Grisha. Vinga, ens veiem al següent episodi. Vagi bé.